proposem una sortida per Palma fins a Cala Nova, a 10 quilòmetres al sud de la ciutat, coincidint que avui celebrem el Dia de les Illes Balears, la festa oficial de la comunitat autònoma que commemora l'entrada en vigor de l'Estatut d'Autonomia en 1983. Com a novetat, volem afegir un nou ingredient al nostre canal, la literatura. A partir d'aquest vídeo i en els següents, anirem parlant i recomanant llibres que ens han marcat tant al Julio com a mi mateix. Es tracta d'un complement a les nostres rutes senderistes. Tots dos són amants de la bona lectura i per tant volem compartir amb tu aquesta passió. Parlarem de llibres que hem llegit al llarg de la nostra vida i que recomanem llegir per enriquir-te com a persona. El nostre canal pretén combinar la passió pel senderisme, la muntanya i tot allò que ens apassiona com la lectura d'un bon llibre. No t'oblidis d'escriure'ns als comentaris què et sembla aquesta nova iniciativa nostra. Gràcies i esperem que disfrutis d'aquest vídeo. Mentre la ciutat anava despertant, nosaltres ens apropem aquí, com pots veure, al passeig del Born, el qual té una història fascinant lligada a un torrent devastador. I és que, el 14 d'octubre de 1403, una riuada terrible del torrent de Sarriera va destruir nombroses cases i va causar unes 5.000 morts, deixant una gran esplanada que es va convertir en espai públic. Més recentment, el 1962, l'Ajuntament volia convertir-ho en una via ràpida per al trànsit, però les protestes dels joves palmesans ho van evitar i el batle Joan Massanet ho va anunciar públicament, salvant així la seva forma peatonal actual.
què tal, Julio? Aquí estem, Cala Nova. Cala Nova, exacte, sí. Bueno, això és el club de Cala Nova, aquí. I això és la caleta que està al costat, que, bueno, com ja veieu, està guapa. Sí, jo crec. Bueno, doncs, havíem pensat que, a part de les nostres rutes que ja fem habitualment i que pugem al canal... Perquè, clar, hem de dir alguna cosa abans de continuar. Això. I és que la ruta d'avui és urbana, pràcticament tota, per culpa meva, perquè porto una temporada malament de l'esquena i, bueno, no m'atreveixo avui. Fem una sortida molt lleugera, per aviam si em decideixo a tornar a reprendre, perquè la veritat és que estic una mica barrinat, que diuen en mallorquí. I, bueno, i ho hem parlat i no estaria malament el que està exposant el meu company ara. Digue'm. Sí, bueno, bàsicament, que vagi per davant que et desitgem una prompta recuperació, que ja sé que estàs fent exercicis, has anat al fisio, t'estàs cuidant i, bueno, esperem que d'aquí poc puguem tornar un altre cop a les nostres excursions. Coses que passen, es pot passar a qualsevol, oi? I bé, sí, la idea era que, és que a part de fer excursions i de fer senderisme, tenim una altra passió, el Julio i jo. Sí, ara dirà que la nostra passió és la lectura. Aviam, jo no sóc un lector, ara no sé com se diu en català, sé que empedernido, ja, com ho identificarà. Hàbit. Bueno, empedernit, però bueno, sí que he llegit i, bueno, la idea és, digueu. Sí, la idea era això, que a part d'aprofitar una mica, pues, a vegades aquestes excursions, les sortides que fem, per anar xerrant d'alguns llibres doncs, que ens han agradat molt, que, home, que ens han canviat la vida és molt dir, no? No. Però sí que ens han deixat una petjada important, no? Sí, i la idea era, no de forma habitual a cada vídeo, cada setmana, sinó de tant en tant, qualque llibre que jo hagi llegit i ell no, recomanar-li, o viceversa, i ell recomanar a mi, bueno, això es tracta avui. Exacte. Introduir una miqueta de tant en tant aquesta part una mica més literària de recomanació de llibres, ja que fent una mica sent fidels al nom del nostre canal, Mallorca, muntanya i més coses. Un dia contarem acudits, un altre dia recomanarem un llibre. O pel·lícules també. O pel·lis també, sí, també, per què no? Algo més entretingut. I avui era un dia especial perquè ja que fèiem cosa urbana, hem passejat per Palma, per passeig marítim, bueno, ja ho veureu, es tractava d'això senzillament, parlar de qualque llibre. Jo tenia pensat un, per recomanar-li a ell, que no sé si l'ha llegit, i suposo que ja en té algun, no? Sí, jo també tinc algun que et podria recomanar, però bueno, comencem pel teu, si vols. Vinga, sí. Aquest llibre és un llibre entretingut, bastant entretingut. Me'l va recomanar un bon amic meu fa ja estona, és de l'any 90 o per ahí, i l'escriptor és un actor bastant conegut d'aquella època, que és en tal Peter Ustinov, val? Jo no sé si va fer de Nerón o qualque pel·lícula, però també escriu. I el llibre en qüestió se diu El viejo i Mr. Smith. I primer el meu company m'ha dit t'agradarà segur, perquè és molt entretengut. I evidentment no és un llibre... A veure, ni és el Quijote ni és la Divina Comèdia. M'enteneu? És un llibre entretengut, curtet, però amb una sàtira impressionant, molt fàcil de llegir i rius per un tubo. Però molt, rius molt. El viejo i Mr. Smith no és, sense fer spoiler, el viejo és Déu i Mr. Smith és el dimoni, el diable. I venen a la Terra per veure com està el panorama, què hem fet els humans i què estem fent, no? I se volen introduir per al morro com a humans. I la trama és impressionant. Riure per un tubo. Molta sàtira, molt clara, la lectura molt clara, molt fàcil de llegir i molt ràpid. O sigui, este es mi consejo. Va dir que El viejo y Mr. Smith de Peter Ustinov. No sé si el trobareu, si voleu, però jo crec que sí. Ara que parlaves, perquè evidentment no és la primera vegada que Julio en recomana aquest llibre, perquè sé que a ell li va agradar molt, el va sobtar molt i alguna vegada m'havies parlat d'aquest llibre. I jo, intentant buscar-ho, és veritat que es pot trobar, és a dir, es pot trobar a l'Amazon, en alguna altra llibreria online, es pot trobar inclús al Todo Colección, que és un altre lloc de venda d'objectes de segona mà. També vaig trobar-ho que per 2 euros, per 3 euros, per 5 euros, sí, es pot trobar. O sigui que un d'aquests dies el demanaré perquè ja m'ha picat molt la curiositat
perquè, bé, Jo vaig riure molt. clar, i ell quan m'ho va comentar jo no vaig deixar de pensar, dic, clar, segur que el Peter Ustinov, que després vaig veure que sí, que ha escrit molts llibres, també teatre, ha fet teatre, bueno, a part d'un gran actor, evidentment, doncs li vaig dir, és que això sembla com una versió nova del Quixot, no? O sigui, tenemos al Don Quijote i Sancho Panza, no? No, bueno. Però bueno, És que no, l'intentaré buscar. La veritat, la pròxima vegada ho prepararé millor per no haver de fer cap spoiler, saps? Perquè ara no m'atreveixo a dir res més i fer spoilers. És normal, és normal. Però bueno, dient qui són cadascú i a lo que venen, a vigilança, doncs està bé. Jo ho vaig mirar per la crítica i el posa molt bé, la crítica. Sí. O sigui, és un llibre que es va vendre molt, molt. I et fa pensar una mica si realment els humans hem avançat massa, perquè no, és impressionant. Sí. Home, jo ho recomano, te'l recomano. La trama, de fet, ja de per si, jo crec que pot atreure bastant, no? Em sembla que és de l'any 91. 90 o 91, 91. I és veritat que està descatalogat, però bé, en llibres de segona mà o així es poden trobar, no? Molt bé, bueno, doncs la meva recomanació, clar, sempre és una mica difícil. Mira, tiraré d'un llibre que va ser em sembla que si no va ser el primer, va ser el segon llibre que jo vaig llegir quan tenia 17 anys, i que és A sang freda del Truman Capote. A veure, clar, jo era molt jove d'aquella, però realment em va sobtar aquell llibre, perquè, bueno, està basat, no faré tampoc de spoiler, oi? Però està basat en un fet real, en l'assassinat d'una família a l'estat de Kansas, si no m'equivoco, i la data sempre me'n recordaré perquè cau en el meu sant, que és un 15 de novembre, de l'any 1959. I bé, el llibre, Capote el que fa, un cop que va passar aquest assassinat, ell doncs, va fer una barreja de crònica periodística i afegint elements literaris com el suspens i drama i tal, no? I realment, més endavant, quan ja creixes i tal, i tornes a llegir el llibre i t'interesses una mica més pel llibre, veus que el Truman Capote el que va inaugurar amb aquest llibre va ser el que diuen en anglès el true crime, o la crònica negra, que es diu aquí a Espanya i a Catalunya, que també hi ha hagut molta tradició de crònica negra en aquest país. I després ja van vindre altres autors, després ja van vindre altres pel·lícules, serial killers i tot això, però Truman Capote en aquest sentit va inaugurar una mica amb aquest llibre, que va ser un superventes, va estar 37 o 38 setmanes, número 1, al 1966, que va ser l'any que es va publicar per primer cop, a les llistes dels més venuts. I tu no havies nascut? Jo no havia nascut, jo vaig néixer al 68. Però la meva àvia, que era la que llegia més a casa, de fet, no molt, però llegia, ella era sòcia de lo que en aquella època era el Club de Lectores, o el Cercle de Lectores. Círculo de Lectores, sí, en que català venien a Cateva de llibres. I la meva àvia pues, tenia uns quants llibres, no tenia molts, però tenia uns quants. I un dels llibres que tenia era aquest, no? A sang freda del Truman Capote. Jo, clar, tenia 17 anys, 16-17 anys, i en un estiu a Canet de Mar pues, me'l vaig endur i dic, bueno, pues anem a provar-ho. I realment és un llibre que em va impactar, no? A part del... Bueno, no és cap spoiler, perquè tot el llibre comença doncs, amb aquest assassinat d'aquesta família. El que realment és pues que val la pena, jo crec que molt llegir, és una mica com des de l'assassinat de la família el 15 de novembre de 1959 fins al 30 de desembre del mateix any agafen els assassins, no? Són 2 mesos d'investigació frenètica que Capote realment, clar, va saber retratar molt bé en el llibre i és el que te manté... I aquí sí que se pot barrejar el cinema i el llibre aquest, perquè la pel·lícula de Sang Freda és molt bona, cosa que no sol passar amb els llibres i les pel·lícules, però en aquest cas és igual que El Padrino. La pel·lícula és boníssima, el llibre és igual. Aquesta igual. El llibre de Mario Puzo, Mario Puzo. La pel·lícula de Sang Freda també és molt bona. Sí. Realment és una... El llibre va sortir al 1966 i la pel·lícula al 67. La va dirigir Richard Brooks i realment és... Sí, des del primer moment es va dir que la pel·lícula, i Truman Capote ho va dir també el mateix autor, que era un
molt fidel a lo que havia estat el llibre, cosa que no, com diem. Un altre dia ens donarà per parlar també de bones adaptacions de llibres a la pantalla. Sí, això també es pot donar, que hi ha... O de fiascos, Bueno, sí, jo crec que també n'hi ha. Més fiascos quasi que èxits, no? Perquè al final es poden comptar amb una mà els èxits de llibres portats a la pantalla. Però bé, per acabar, res, si us agrada el thriller, si us agraden les històries de suspens, doncs aquesta obra del 1959, a Sang Freda, del Truman Capote... I per l'altra banda, pues ja ho sabeu, El viejo Mr. Smith és per passar una bona estona. Riureu, segur, perquè és molt entretengut, molta sàtira, però molt bé, està molt bé. Home, una mica de comèdia sempre necessitem a la vida també, no? Si ho llegiu, ja ens direu coses als comentaris. I si heu llegit també, si esteu d'acord amb el que diem. Jo avui o demà ja faig la comanda per internet. Per llegir-lo. Perquè... Bé, cal dir que no li puc deixar perquè me'l va deixar un amic meu i lògicament li vaig tornar i no l'he tornat a veure aquell llibre. Per tant, jo físicament. El de Truman Capote no sé si està a casa del meu pare, a Santa Coloma, perquè jo crec que encara el devem tenir aquell llibre, però igual el té el meu germà a casa seva, però bueno, intentaré buscar i ja te'l deixaré quan d'esto, però bueno. Bueno, pues esperem que us hagin agradat aquestes recomanacions i, sobretot, deixeu-nos als comentaris. Alguna cosa, sí. Quin llibre és el que us ha... No ha canviat la vida, però quin llibre us ha deixat una petjada forta a la vostra vida o quin llibre us agradaria recomanar a través d'aquest canal? Sí, sempre ho podrem comentar, no és veritat. Que sí, clar. I ara ho deixem perquè hem fet 10 quilòmetres i ens queden 10 més. Encara ens queden 10 quilòmetres de tornada. Exacte. Així que, bueno... Gràcies i ens veiem. Vinga, moltes gràcies. Ciao.